Molt bones, avui us porto un altre llibre per comentar, per explicar-vos el que estic llegint i aquesta vegada ho faig una mica fent marcant-me un pack umbral i fent allò de venido a hablar de mi libro perquè abans de les vacances de Nadal va sortir aquest diccionari biogràfic dels diputats de la Mancomunitat de Catalunya 1914-1925, dirigit pel l'Enric Pujol i el Josep Santesmasses, on jo he fet algunes col·laboracions, per això us el volia comentar. Tinc pendent una altra publicació on també ha sortit un article meu, però ho faré en un altre vídeo. He estat fullejant, he llegit les introduccions, he estat fullejant el diccionari, i la veritat és que jo n'estic content. Ha sigut un projecte llarg, perquè de fet això abans era una pàgina web, encara la podeu consultar, sembla que és els diputatsmancomunitat.cat, o si fiqueu diputats de Mancomunitat al Google ho trobareu de seguida, on ens van demanar fa temps elaborar uns perfils biogràfics de les persones que havien estat diputats a la Mancomunitat de Catalunya. La veritat és que jo ho vaig disfrutar molt i vaig aprendre molt. Ja havia participat anteriorment del diccionari biogràfic de les Terres de Lleida, on també vaig aprendre molt, i una mica tornar amb aquest format me va anar molt bé per mirar d'entendre les trajectòries d'algunes de les persones que formaven part de la Mancomunitat, bàsicament a la província de Lleida. Però aquí trobareu gent evidentment, persones, homes, bàsicament, perquè bàsicament no totalment, perquè diguéssim, el sistema institucional, diguéssim, fortament patriarcal i masclista així ho demanava, no? Però i així havia estat configurat. Però això no exclou que no siguin persones, evidentment, molt interessants, amb perfils molt diversos. Bàsicament s'explica tot molt bé a la introducció, hi ha industrials, propietaris, farmacèutics, molta gent llicenciada en dret, són perfils molt interessants, un pintor, trobareu gent de tota Catalunya implicada en aquest projecte de la Mancomunitat. La Mancomunitat és aquesta institució que es crea per mancomunar, com diu el nom, les 4 diputacions catalanes, és diguéssim una mena de preautonomia, no té competències pròpies, sinó que aglutina les competències de les 4 diputacions. I és, diguéssim, és una institució que fa una grandíssima obra, sobretot en l'àmbit cultural, és molt coneguda precisament pel tema de les biblioteques populars, aquesta xarxa de biblioteques que es crea, diguéssim, amb aquestes biblioteques de façana neoclàssica tan boniques com per exemple la de Valls, que encara es conserva, i l'escola de bibliotecàries, la xarxa de carreteres, la xarxa de telèfons i d'altres obres que duen a terme durant aquests anys i que són bona part dels pilars del que després serà la idea de com ha de ser l'autonomia. De fet, durant l'existència de la Mancomunitat és quan hi ha la campanya per l'autonomia del 18, del 19, del 1918-1919, que fracassa, no? Però que ja, diguéssim, és un altre, n'hi ha més, però és un altre dels antecedents fins a la recuperació definitiva de l'autonomia el 1931. Jo d'aquí he fet diversos perfils biogràfics i voldria destacar el del Pere Mies, el borgenc Pere Mies, al qual jo diguéssim, fa temps que vaig una mica a darrere de fer-ne un perfil biogràfic més complet. És un personatge interessantíssim, ell és de Lleida, però la seva mare és de les Borges, tenen propietats aquí, ell acaba sent un gran propietari borgenc, però ell sobretot és un advocat que després es dedica a la política, no? Ell serà paer a la paeria de Lleida, en aquell moment ajuntament, ell serà regidor, per entendre'ns, però després també serà diputat, evidentment, de la Mancomunitat, serà el diputat, el conseller d'Agricultura,
que tirarà endavant bona part de, per exemple, les publicacions i les campanyes que es fan per a la modernització tecnològica del camp català. I després, evidentment, també serà conseller d'Agricultura i d'Economia durant la Generalitat Republicana sota el govern de Francesc Macià l'any 33. No? I, evidentment, després ha de marxar a l'exili durant la Guerra Civil i mor a Montpellier el 1941. És un personatge fascinant, aquí hi ha un petit perfil biogràfic, però bé, si us interessa Peremia, si us interessa la Mancomunitat, si us interessa la història del país, si necessiteu consultar algun d'aquests diputats per algun treball o per pura, diguéssim, xafarderia personal o professional, doncs és una bona opció. Recomanat, i ens veiem un altre dia parlant d'una altra publicació. Que vagi bé.